des del 1953 quasi bé tota l'aigua de l'Anós se'n va cap a la Rieja i quasi bé també tota l'aigua de les Bulloses se'n va cap a la Valer de la Ter. Nosaltres demanem de tenir una mica d'aquesta aigua, perquè fins ara la Cerdanya ha estat a fora d'aquests tractes entre l'Estat, EDF, el Departament i els altres Societat Hidroelèctrica du Midi. És a dir, que tenim un dret d'aigua i volem que aquest dret sigui reconegut, com és reconegut amb la llengua catalana, i ens proposo d'ens trepar a Perpinyà el dia 13 d'abril per la putonejada del català, per fer massa perquè tothom pugui apoyar la nostra reivindicació.